El Centre d'Interpretació del carrer del Vals de Manresa amplia horaris i estarà obert tots els dies de la setmana, de dilluns a diumenge, en horari complet. L'objectiu d'aquest canvi és augmentar les visites al carrer del Vals i alhora ampliar l'oferta turística d'espais a visitar durant les tardes i els dilluns, que és dia de tancament de museus i altres espais culturals. A banda de l'ampliació de l'horari, enguany s'estan preparant noves propostes per tal de dinamitzar el carrer, la primera de les quals s'estrenarà durant la Fira de l'Aixada. Paral·lelament, també s'està treballant en una activitat adreçada al públic familiar, que estarà disponible de manera permanent al Centre d'Interpretació. El carrer del Vals es va inaugurar l'any 2011 amb l'objectiu d'esdevenir un motor turístic de la ciutat. L'equipament mostra la vida de la capital del Bages al segle XIV.